Bon dia, anem a començar el ple ordinari d'este mes de maig i anem a guardar un minut de silenci. Sí, senyor president, si tenen vostès a bé, ens agradaria també que el minut de silenci fora també dedicat a Joaquín Olivert Pellicer, una persona, penso que il·lustre d'este poble, catedràtic de física, que varen tindre que perdre fa uns dies, molt vinculat a una societat musical com és l'Ateneu Musical de Cullera, i que aquesta corporació pues, dedicarà també aquest minut de silenci a aquesta persona. Sí, no n'hi ha ningú inconvenient, home. A més, jo crec que és una persona respectable, una persona que vam apreciar tots, i sobretot per el seu gran valor, perquè ja tots coneixem que el problema físic que tenia l'home i que ha sigut una de les personalitats que ha tingut Cullera. Per tant, aquest minut de silenci anem a dedicar-lo també per a Joaquín Oliver. Ple ordinari 27 de maig de 2014. Comissió informativa segona. Aprovació del conveni entre la Conselleria d'Educació, Cultura i Esport de la Generalitat i l'Ajuntament de Cullera per al finançament del Centre d'Educació de Persones Adultes, exercici 2014. Alguna objecció? Senyor Mayor. Sí, senyor president. En principi, ja esperes que sapiguem com queda aquestes competències segons la nova llei de règim local que estem esperant també a aquesta Junta de Portaveus. Evidentment, sempre hem manifestat la nostra oposició a la reducció del 70% que ha tingut la subvenció i el que ha suposat que molta de l'oferta que se feia en aquest centre ara no se pot fer, però no obstant, evidentment, pues, tots els diners que vinguen són bons i per tant pues, el nostre recolzament sempre a aquest tipus de convenis. Senyor Arlandes. Sí, simplement matisar que tal com està, gràcies senyor president, tal com està comentant el meu company, sí que és de veres que un guany sí que havia fet una puja, no és un 70% la subvenció. De tota manera, pues, ja hem iniciat els contactes, l'altre dia es varem estar reunits, perquè clar, de l'entrada en vigor d'esta nova llei, pues, a hores d'ara no podem tindre massa clar. De tota manera, el punt que portem és l'aprovació a curs passat pràcticament, perquè és el primer trimestre de l'any 2013 i és el trimestre restant del 2014. Així que, de moment, aquesta quantitat de 138.000 euros sí que ve pràcticament ja pujar. Així que, a espera de veure què és el que passa, ens pues, alegrem de que ho apoyen també. Sí, senyor Permanó. Sí, senyor president. Sí, com totes les vegades que ve aquest punt al plenari, anem a recolzar-lo, encara que estem en contra, evidentment, de retalls fets des de la Conselleria d'Educació. I sí que m'agradaria dir també que, a lo millor, aprofitant la llei que el mateix Partit Popular ha aprovat a l'Estat, a veure si d'una vegada per totes es soluciona el problema de l'EPA en Cullera, que són soles, parlarem a la comissió, de quatre pobles a soles, i no estar pendent de les subvencions, que n'hi ha que recordar que és any natural, no any econòmic. Evidentment, no podem valorar l'impacte o l'alteració, com no tenim pressupost encara, pues, imaginem que anirà tot correctament, però sí, esperem que solucionin el problema i el meu vot a favor. Molt bé, doncs nada. Vaig a favor. S'aprova per unanimitat. Punt primer, apartat segon. Declaració del Iboga Summer Festival 2014 com a esdeveniment d'interès general. Alguna intervenció? Sí, senyor Permanol. Sí, senyor president. A mi m'agradaria que explicaren el per què es porta aquest punt al plenari i també explicarà, en aquest cas, no sols per què consta en acte i nosaltres, també
als ciutadans que puguen veure Cullera TV i mitjans de comunicació el perquè jo conec la intenció de que es declare esdeveniment d'interès general. Aquí ho explicarem vostès. Senyor Piqueras. Sí, senyor president. Es porta aquest punt al plenari perquè aquest estiu es vol realitzar dos festivals de música a la ciutat, ja que creiem que pot ser un revulsiu econòmic, cultural i a nivell de turisme, com en altres ciutats de la Comunitat Valenciana, que els festivals estos estan ficant el nom de la seva població a nivell nacional o internacional. D'aquesta manera, per poder realitzar aquests events, com és un event que es realitza a l'aire lliure, per poder facilitar el ficar-ho dins de normativa igual acústica com d'event de gran quantitat de gent i ja que denomenem interès general. D'aquesta manera hem seguit la línia de tres pobles per poder fer-ho i per això ho hem portat a plenari. Senyor Permona. Sí, senyor president. Primer m'agradaria dir i recalcar que independentment de la bona intervenció que a mi em pareix correcte i sempre estic a favor de que tot el que pugui ser, qualsevol tipus d'activitat que pugui sumar a Cullera, deu de ser positiva i interessant d'estudiar. Però la veritat és que després de llegir l'informe que fa l'enginyer de l'Ajuntament, l'enginyer industrial, exacte, tècnic industrial, jo crec que deixa molt que desitjar que a un mes i mig vista de la instal·lació o del començament d'aquest event, primer que es pugui arribar a temps i després totes les deficiències i en precari en el qual estan els terrenys, jo em va dubtar que això funcione bé. Primer començaria per dir que, conforme diu l'enginyer, els documents presentats no estan ni signats per els promotors, cosa que és una qüestió, entre cometes, legal. Que és... Però, clar, això no és l'important. L'important és que tota la documentació i tota la infraestructura que es demana per adequar-se a la normativa vigent des de començant, que les parcel·les no són municipals, són privades. Aigua, llum, sanejament, seguretat, n'hi ha que recordar que ja són a s'ha cremat diverses vegades. És a dir, es demana una quantitat de coses que a hores d'ara, això no fa d'avui per demà. I això requereix una inversió i una infraestructura molt gran. En la comissió mos va dir el regidor de festes que a l'Ajuntament no li costava un euro. Això es va comentar genèricament. A lo millor n'hi ha un altre tipus de col·laboració que desconec. També m'agradaria saber quina col·laboració és. I també m'agradaria que s'informaren com queda el festival l'any passat en Xàbia. Encara es deuen diners a hotels, es deuen diners a comerciants. Dir que a mi em pareix perfecte que es facin les coses, però n'hi ha que informar-se bé del que se va fer i torna a repetir. Jo dubte molt que aquesta infraestructura que ells volen fer s'arribi en condicions perquè el dia 23 de juliol estigui a punt. N'hi ha que recordar que així jo crec que, entre cometes, menteixen també. Impacte econòmic. En la pàgina web diu que està prohibit entrar a menjar de fora del festival. Dins del festival n'hi haurà menjar, allotjament, dutxes, beguda. Quin impacte deixa per a Cullera? Sol és el nom i la publicitat de que es fa un festival? Dic que n'hi ha que analitzar-ho ben analitzat. Això ho fiquen ells en la pàgina web. Dins n'hi haurà restauració, n'hi haurà de tot. En Xàbia hem de recordar que es va fer dins del poble, els concerts es feien dins del poble i la gent, sí o sí, passava per davant de les botigues i per davant dels bars i tenia set, evidentment. Dins del recinte era més car que fora els bars, però en esta vegada està tot concentrat dins del local. És coses que deixa caure perquè ho tinguin en compte alhora. També recorde el que va dir el senyor alcalde, que si no complixen tot això que diuen ahir o tot això que es demana no es donarà el permís pertinent. Però, clar, després que no vinga ninguna excusa, els promotors, dic, és que ho tenim tot anunciat ja, ara a minut entraes, doncs pues, complisca la normativa. N'hi ha que recordar també que si a Cullera, si no m'enganya mal, les verbenes tanquen a les 3:30 del matí. Es proposen tancar a les 6 del matí. Això també anem a permitir-ho? Va fer-se una llei especial per això solucionar-ho? Claro. És el que aprovem avui, la declaració. Sí, però els horaris també va inclòs ahir. Era de gran event. Sí. No, jo ho deixo. A veure, jo estic preguntant-ho per a tindre-ho clar. I si estic en l'oposició, perquè diria, apanyes vostès, però jo no vull que el meu ajuntament després hi algú li demani responsabilitats. Si passa alguna cosa, qui es fa propietari? Qui es fa càrrec? El propietari de la parcel·la, el que fa l'event o l'ajuntament? Clar, és que això és privat. N'hi ha un permís firmat, n'hi ha un contracte firmat de l'empresa o en la persona o propietaris dels terrenys que autoritzen
i s'eximixin de qualsevol club que passi ahir? Claro, aquest tipus d'informació, bé, no cal recordar el que ens ha passat últimament. Incendi de Cullera, tema de PAF, de senyor alcalde. Jo penso que estem prou escarmentats per a fer les coses ben fetes. I això, en definitiva, és el que reclama, que facin les coses ben fetes. Molt bé, senyor Mayor. No sé si volia parlar el senyor Piqueres. No, havia demanat antes vostè. Sí, bueno, en primer lloc, m'agradaria felicitar al tècnic que ha subscrit l'informe, perquè penso que és un informe molt complet, molt exhaustiu, i que dona tranquil·litat. A l'oposició ens dona molta tranquil·litat per a vindre avui ací al plenari. Sí que no m'agradaria que, perquè crec que no és el punt de l'acord del plenari, sí que m'agradaria clarificar a la senyora secretària que el que anem a aprovar en el pleno no té res que veure ni en com va fer-se ni en la part de l'informe del tècnic, sinó que l'informe tècnic avisa d'una sèrie de qüestions, però que això no té res a veure en que ací declaren avui que entenem que aquests events són events que s'han de declarar, de grans events, per a tindre una permissivitat a l'hora de poder-se realitzar, perquè si no és impossible que això es pugui fer en Cullera. Per tant, vaig a davant mà que nosaltres anem a recolzar el que això siga declarat d'interès públic, que siga declarat com a gran evento, perquè pensem que és el primer pas que s'ha de donar. No obstant, sí que volem deixar clar alguna sèrie de qüestions que ens preocupen i que pense que l'equip de govern ha d'estar molt damunt d'elles, que són totes les que diu el tècnic en el seu informe, que algunes ja ha dit el senyor Manuel. Evidentment, parla en primer lloc que els informes no estan signats per un tècnic qualificat, cosa que ho fica com a primer apartat. Després també parla que no s'han identificat les parcel·les, ni la identificació catastral, ni la propietat o titularitat de les mateixes, ni l'autorització de part de la propietat per a l'ocupació d'aquesta actuació urbanística. Després també parla que la zona de concerts s'indica que es dispondrà d'una capacitat per albergar a 25.000 persones, cosa que també diu el tècnic, que clar, això és tota la població de Cullera. Per tant, són xifres també que són un poquitiu complicades. Parla també d'una zona alternativa que fa referència a una discoteca, que els tècnics diuen que aquesta discoteca, la documentació administrativa de les obres de les oficines municipals no té constància de l'existència o legalització d'una activitat d'aquestes característiques, suposa que es referia allò que s'obria allí d'Arenes de Sal. Mai ha sigut una discoteca ni mai ha tingut llicència. Això també fa referència el tècnic municipal. No es clarifica l'objecte de la inversió privada, de les xifres econòmiques, no entra perquè parla de que fan falta altres informes de turisme i de l'Agència de Desenvolupament Local. Sí que hi ha un apartat que pense que és el que a nosaltres més ens ha motivat a que recolzem el que això sigui declarat d'interès general, que sigui declarat com a gran event, i és el parlen de que es va contractar al voltant de 300 persones. Pense que aquest és l'objectiu principal, a banda de que siguem referència en turisme, pense que si en època estival podem desestacionalitzar un tipus d'empleo que segurament, pues, al ser temporal, podrà abastir-lo i podrà accedir gent jove que li farà falta, que està estudiant i que conforme estan les tasses universitàries, pues, li poden demolver aquests diners. Sí que ens agradaria que en l'empenyo que fica el regidor i l'equip de govern, aquestes 300 persones siguin, en la majoria de lo possible, de Cullera. Això pense que té que ser l'objectiu fonamental de vostès i de nosaltres com a oposició d'exigir-los que el major nombre de persones que es contracten, a poder ser, que siguin del poble. Evidentment, qualsevol empleabilitat que tingui que ser tècnica i se necessita una persona qualificada i tingui que ser per currículum, evidentment, el món laboral està així. Però penso que pot donar-se molt de treball a gent jove del poble que ho necessitarà. Parla també dels espais a ocupar, parla, això ja ho he dit abans, el que ha dit el senyor Manuel, seguretat, sanitat, higiene, acometides d'aigua, electricitat, depuració, basures, tots aquests temes, clar, això està tot perdut, i hi ha de fer una inversió molt forta i dotar-ho de tots els elements de seguretat, distàncies, o sigui, jo penso que l'informe és molt exhaustiu i clar, sí que ens preocupa que a hores d'ara estigui tot, ho veiem, molt verd en quant al propietari que té que fer-ho i, sin embargo, en internet ja estan venent-se les entrades. Per tant, anem amb cuidado perquè això a nosaltres ens resulta un poquitiu curiós, perquè no té ni instància d'apertura de l'activitat ni per a poder fer-la i avui ja pots entrar en internet i comprar la teva entrada. Per tant, aquestes coses ens preocupen. No obstant, fem referència que avui així no anem a donar ninguna llicència de res, no anem a autoritzar l'event com a ajuntament, simplement anem a fer una declaració per a facilitar que se pugui fer l'event. Sí que ens agradaria que la mesura de lo possible, en les posteriors comissions informatives,
a l'efecte el regidor informara de com van les evolucions i si té alguna informació que donar, que no tinguera cap dubte en convocar comissió informativa extraordinària en el moment que fora per informar a l'oposició de com van els tràmits i entre tots fiquem un granet d'arena perquè pense que són coses que estan fent-se en totes les poblacions turístiques punteres d'Espanya. Tota població que se considere turística avui en dia té festivals, té grans events que estan atraguent a milers de persones, en aquest cas gent jove, que busca l'oci, que busca aquest tipus de festa i que està donant un impacte econòmic en moltes ciutats importants. Pense que aquest ha de ser el missatge, tenim que fer-ho bo entre tots i, per tant, el grup socialista recolzarà aquesta iniciativa, però esperem i anem a estar vigilants perquè se complisca i se reglamente tot el que el tècnic diu en el seu informe. Senyor Piqueras. Gràcies, Ernesto. En primer lloc, comentar-vos un poc perquè la gent també estigui sabedora de tot. És un projecte que porta treballant-se des de setembre. Està clar que està molt damunt la data, però sobretot està damunt perquè no s'ha entregat encara els papers perquè estaven esperant que es denominara interès general. Aquest informe que vosaltres teniu és un informe que es va realitzar, es van fer reunions antes de Nadal, on es va prendre un primer contacte. Com aquesta és la primera volta que es denomina un gran event d'interès general, el tècnic es va dir aquells papers que haurien d'aportar o com afrontar-ho, hi haguerem diverses maneres d'afrontar-ho. En aquesta primera reunió es va dir que entregaren aquest tipus de paper per poder denominar interès general. Clar, els papers que portaren van ser d'una forma molt informal, era una forma informativa per veure si era el camí a seguir. Després, un altre dels camins, d'aquesta manera, hi ha tantes coses, tants apunts fica als papers que entreguen perquè va ser algo, diguem, quasi informal, lo mal que ho entregarem d'una manera legal. Després, per poder denominar-se, el tècnic es va dir que era més factible i més ràpid de fer, denominant-ho per part de turisme i la part econòmica. D'aquesta manera es demana un informe al tècnic de turisme i al tècnic d'ADL. Es demana un informe econòmic a les empreses, el qual presenten, i es demana un informe també de xifres per al turisme. Aquestes dues persones realitzen un informe i aquest informe es diu que és prou favorable per la ciutat el que es faci a l'event. D'aquesta manera, a partir de dos informes es demana d'interès general. Està clar que està molt a prop, però jo no estic assustat i està esperant-se denominar-se avui d'interès general per entregar-ho tot. El tècnic, la veritat, que està fent una feina molt gran perquè està primant molt fil perquè no hi hagi ningú problema a nivell de llicències ni a nivell de perillositat de la gent que hi ha allí. Els propietaris dels terrenys ja fa molt de temps que hem tractat en ells, és a dir, el primer que es va fer, l'empresa quan vingui a Cullera volia els terrenys que foren molt bons, tot i saber la situació que té Cullera i la zona que es va fer-se en la zona denominada com Manhattan. D'aquesta manera jo des de l'Ajuntament vaig intentar facilitar els contactes dels propietaris dels terrenys perquè es ficaren en contacte. Ells ja tenen firmats els contractes d'aquests terrenys, doncs ja tot està en procediment per entregar-ho, només ho denominem avui. Després també el que comentaves per Emanuel dels ingressos per a la ciutat, és el primer que es va dir que no anava a ser sols la torta per ahir, sinó que tenia que ser per a tota la població de Cullera, la part empresarial i part també de tendes. D'aquesta manera el que es va fer és que ja s'ha fet diverses reunions l'empresa directament amb els grups d'hosteleria, també s'ha reunit amb els càmpings, amb els hotels, perquè tot no es quedi allí dins. És més, hem proposat el fer activitats fora del recinte per a totes aquelles persones que vagin per el recinte i puguen també disfrutar d'aquest festival, van a realitzar-se també algunes activitats fora per a que puguen gaudir. També està parlant-se de fer un bono de menjar i un bono d'activitats per a els empresaris locals que puguen aprofitar aquesta afluència de gent. El plantejament de 25.000 persones no es creu que vagi a ser tan gran número. També el tècnic es comentava que anàvem a doblar. Ja no anàvem a doblar, sinó que eren dates que hi havia moltíssima gent. Entonces es va començar demanant aquest número també per si hi havia una venda molt gran. L'empresa aquesta ja té les entrades a la venda perquè és la política que utilitzen ells. Ja, perquè com hi ha tanta competència, ells diuen que encara que no es realitzi, també tenen un plan B, si no fora legal, per poder realitzar-ho. El mal que tenen que ficar-se pronte a la palestra per a que els més festivals, o sigui, possibles festivals que vagin a fer aquestes dates, veguen que ja està ocupada i la gent ja té una rutina. Després que comentaven els números de l'any passat, nosaltres el primer que farem des de part de turisme, les primeres reunions que tinguérem,
va ser informar-nos, cridarem els ajuntaments de Xàbia, cridarem els empresaris i es comentarem també el que diu Pere Manuel. Nosaltres es comentarem el problema que hi ha i ells varen dir, mira, vos podem dir xifres i noms i nosaltres tenim en contacte amb ells i són sabedors que tenim que realitzar els pagos. Entonces, per això ens veguerem un poc en la seguretat eixa. A la part legal, és a dir, així han tingut reunions en policia local i en la part de seguretat, on és, tot té que realitzar-se com cal, com marca la llei, el que es vos comentava com altres punts, fins que no es termini interès general, no han entregat res, ni tampoc han fet oficial, tampoc. D'aquesta manera, també després, a partir d'avui, denominant-se, hem quedat en totes les associacions locals que es poden veure beneficiades de realitzar aquest festival, per fer reunions amb ells, l'Ajuntament, els empresaris i associacions i les dues empreses privades. Per tot aquell beneficiari que siga i també aquells dubtes que puguen tindre o pensar que puguen ser contraris pel negoci local, parlar-ho i intentar arreglar-ho. Per això, moltes gràcies. Sí, senyor president, evidentment, així no estem qüestionant el tema jurídic del propi contracte o acord. Està clar que si el que es fa és la declaració o no de gran event. Però sí que és veritat que a l'aportar l'informe, estem comentant l'informe. Jo la pregunta que faria primera seria, quin és l'acord real que té l'Ajuntament en aquesta empresa? Quines són les condicions per a fer l'event este? M'agradaria saber-les, quines són les condicions. Senyor Piqueras. Si va fer-se un contracte al respecte o un document. Les condicions al final són el que marca la legalitat. Disculpe, senyor alcalde, les condicions són les que fica l'Ajuntament, a veure. La llicència d'ocupació la paguen o no la paguen? Asfaltar els camins o la normativa? És a dir, hi ha una sèrie de condicions que tenim que saber el que paguem. Jo vull saber què li costa a l'Ajuntament de Cullera o què té que fer per aquell event es faci en Cullera. És la pregunta que faig. Vull saber-ho. És a dir, tot el que deben de pagar com un altre event va realitzar-se. El tracte era que ells necessitaven els terrenys prop de la platja i d'aquesta manera jo les vaig aconseguir fent contacte amb els propietaris dels terrenys. El principi va ser això. Està clar que si podem facilitar-li algunes coses anem a facilitar-les, aquelles que no es costen gasto, perquè econòmicament es varen dir que la situació com tenien no podíem realitzar-ho. Molt bé, senyor Mayor. Sí, el tema de jocs de treball que he comentat, si tenen algun acord o alguna forma perquè... Sí, això, disculpen, se m'ha passat. Hem quedat que un 80% ha de ser gent de Cullera per a treballar allí. A part de també, aquestes empreses ja estan realitzant contacte en empreses locals, com ara mateix per portar els terrenys, adequar els terrenys, estan també parlant en empreses de subministre, en empreses de menjar... L'acord va ser que totes les empreses que hi haguera servissin Cullera, que foren de si Cullera. Molt bé. Sí, això per a un lloc. Sí, senyor president, ja per acabar. En principi el meu vot va ser abstenció. Jo, sincerament, torno a repetir-ho al principi. M'agradaria veure els grans events en Cullera. No declara això, sincerament, perquè un acord de paraula en una empresa en aquestes condicions i en aquestes circumstàncies no es pot fer de paraula. Jo crec que hi ha coses concretes. L'Ajuntament pot fer d'intermediari o no, on sigui allà on vulgui, però fer de mero transmissor per a buscar els terrenys, això hauria de ser feina d'ells. Jo penso que el que diu l'informe de l'enginyer, com ha dit el senyor Mayor, és més que exhaustiu. I si... Això qui té que velar perquè es complisca? L'Ajuntament? Sí, però per a què? Per a què? Per a donar què? Per a autoritzar què? No. Això no s'ha dit encara així. No, clar, hauríem d'entendre. Jo el que estic preguntant, i tindreu clar, tot ben claret, A veure, l'Ajuntament donarà la llicència d'ocupació de la via pública si es compleixen aquestes normes? Entenc que està dient això, senyor Arlandis? De la via pública no. De la via pública no. Això no és via pública. Són terrenos, són terrenos. No, de la parcel·la privada, vull dir jo. Clar, i s'ajustaran a les ordenances que hi hagi. Sí. Claro. No, sí, ja. No, però jo estic preguntant totes les qüestions que es tenen que aclarir. Les qüestions que es tenen que aclarir, ja ho han dit, que tindran que complir totes les normatives que fiquen tant jurídicament com tècnicament. Molt bé. Pues nada. Passem a la votació. Vaig a favor. Vaig en contra. Abstencions. Per tant, a favor i una abstenció, queda aprovat el punt. Punt primer, apartat segon. Declaració del Sand Beach Festival Cullera 14 com a esdeveniment d'interès general. És el mateix, sí.
Sí, sí, explica, explica. Assistem al mateix, és a dir, el que he intentat buscar-se és una data per a juliol en un tipus de música i una data per a agost en un altre tipus de música. Este festival està realitzant una empresa amb molta experiència, és una empresa que ja ve realitzant el Neptuno en Alacant, també ve realitzant el Alicant Winter Festival, les festes Rocola i els festivals en parc aquàtics. També este festival, quan van en contactar amb ells, comentarem el mateix, que tots aquests ingressos que poguem per la ciutat. I hi ha algo molt interessant en este festival que està plantejant-se encara, ara quan només entrem en la legalitat, que el que va intentar és fer dos dies de càmping a part del dia i mig de festival, en activitats i creant activitats a nivell empresarial local, fent prefestes en tots els xiringuitos, en tots els locals de nit, i ells no venen ni menjar ni res, tot va ser a nivell local empresarial. Entonces, este festival crec que va ser molt interessant a nivell econòmic, a nivell empresarial, i després igual van intentar agafar tota la gent que puguen d'ací de la població per a treballar. Molt bé. Sí, senyor Pere Manuel. Sí, senyor president. A mi no m'ha paregut veure un mateix informe de l'enginyer respecte a aquest festival. No m'ha paregut veure un expedient. Es considera que és el mateix lloc, és, però la infraestructura no és la mateixa. Són diferents escenaris, diferents muntatges... Però portaran la documentació ara. Una volta ho declarem, ja portaran tota la documentació. Senyor president. Vale. Bueno, pues, vots a favor, en contra, abstencions... Per tant, aneu a favor i una abstenció, queda aprovat. Punt 1, apartat 4. Conveni entre l'Agència Valenciana de Turisme i l'Ajuntament de Cullera, comanda de gestió, infraestructura, platges 2014. Sí, senyor Major. Sí, igual que en l'altre punt, això és la primera vegada que ve a pleno, no se requeria fins ara... una aprovació plenària, crec que abans venia com a donar compte de l'aprovació que havia fet Junta de Govern. Anem a aprovar-ho, a apoyar-ho, perquè evidentment pense que tota ajuda que vinga de fora i més per a lo que és la infraestructura de les nostres platges és positiu, encara que això també pues, n'hi haurà que parlar com està la llei de la llei de règim local per al futur, per a veure això com queda. Però bueno, en principi pues, anem a recolzar-ho sense més problema. Molt bé. Vaig a favor. S'aprova per unanimitat. Resolucions de l'alcaldia i tinents d'alcalde, donar compte. Sí, senyor Major. Sí, bueno, primer que res, senyor president, dir que, mire, avui el ple no hem votat tot a favor, quan pensem que si se fan a voltes les coses, pues, estem a disposició d'això, no? d'arrimar l'ombro, no? Perquè, com sempre, sentim per ahir que si anem en contra del poble i aquestes coses, però bueno, per a que quede també un poquet en dit. Bé, la resolució 75 i 61 fa referència al sector este sub-RM3C de Cullera, que li se demana a Hexagon Verd que aporte la documentació informativa justificativa relativa a les quotes d'urbanització. Evidentment, suposo que serà un tràmit legal, però és curiós perquè se fa la 75 i després la 61, que és de principis d'abril i de finals d'abril, la mateixa resolució, que és que no estan fent cas o que s'està demanant l'ICET en dues resolucions el mateix. I era per saber... Sí, senyora Sapinyà. Crec que aquesta resolució no la firma jo. La firma senyora Landis. Per això dic jo sé que no sí, l'havia vista. Ja, però com ella estava sí, de... Però pràcticament, això. Pràcticament... Deu de ser això, que sí. Igual bueno, no ho han portat. La firma senyora Landis com a alcaldessa accidental. Sí, sí. No, claro, no m'ha passat per a mi com a tenent alcalde i no tenia noció d'això, però segurament però serà per això. En fetges diferents es demana el mateix. 75? Sí. 75. Com ja saben que el mateix urbanitzador pràcticament ha dit que no vol fer res ja, és tots els tràmits que tenim que fer per poder fer directament ja vosaltres. Jordi, senyor sí, Major, ja està clar. No són iguals. En una se requereix a l'urbanitzador i en l'altra als propietaris. Sí. Si és que estem parlant no de la 61 i la 75... Sí. Però les costes d'urbanització, en referència a què... Són les mateixes quotes, però estem demanant una informació en un cas a l'urbanitzador, perquè si no tenim aquesta informació no podem continuar el procés, i en l'altre cas li se demana als particulars que aporten, si tenen justificants de pago a l'urbanitzador o el que siga, ja que l'urbanitzador no ens ho dona, que ho aporten ells, patint de nosaltres aquesta informació. Vale, és el motiu de que n'hi hagi en dos. Però és diferent la informació que dona l'urbanitzador de la que donarà els propietaris. No. Podria ser, és a dir, és interessant que si algú té un justificant, per exemple, de pagament o ha arribat a algun acord o està en depòsit, la quantitat que tenia que rebre i no l'ha rebut,
pues ho aporte, perquè lo cert és que l'urbanitzador no mos han donat res. I si l'urbanitzador, o sigui, si un propietari no ha pagat aquestes quotes, l'urbanitzador diu que sí, o si es, les té que pagar encara, l'Ajuntament podrà cobrar aquestes quotes a partir d'ara, si no estan pagades? L'Ajuntament per ara jo crec que no té constància de que ningú hagi deixat de pagar-les. Però, evidentment, si no tenim la informació, no podem fer més que requerir als propietaris, que és una cosa un poc estranya, perquè realment l'urbanitzador no col·labora per a res en aquesta matèria. Molt bé. Passem a la siguient. Ah, sí, senyor Pere Manuel. Sí, senyor president. Exactament, no recordo la resolució perquè no la tenia fotocopiada, però és la resolució en la que anava en la relació de factures de festes majors 2014. La resolució corresponent. La pregunta és, dins de diversos acords en el qual imagine que el regidor de festes o l'Ajuntament o l'equip de govern tenien els diversos promotors i demés, jo tenia entès que l'activitat que es feia a la Casa de la Cultura en l'espectacle de l'Alqueria Blanca era una sessió de la Casa de l'Espai i que es feia a taquilla. I ara apareix així una factura, evidentment de la titular, que la producció es sofre de 2.420 euros. Vull preguntar per quin motiu està aquesta facturació. Sí. Senyor Piqueras. Tots els grans, ja portem, no sé si el segon o el tercer any, es fa un gran espectacle a la Casa de la Cultura que des de l'Ajuntament, des de la regidoria no podem arribar a pagar i d'aquesta manera es fa en col·laboració amb l'empresa que està explotant la Casa de la Cultura. Entonces portem un gran espectacle d'aquesta manera. Senyor president, cobraven sí. 15 euros l'entrada, eh? I era, jo tenia entès que era a canvi de deixar la Casa de la Cultura es cobrava entrar i, per tant, l'Ajuntament no col·laborava en res ni li costava diners a l'Ajuntament. El que està explicant és el senyor Piquera, el conseller de festes. Grans actuacions se fan sempre, però jo he preguntat respecte del tema de la col·laboració. Això era a taquilla o mos costa diners a l'Ajuntament? Doncs que se't diguin bé les coses. És les dues coses, Pere. T'estic repetint que tots els anys es realitza una gran actuació d'aquesta manera en col·laboració amb l'explotació. Doncs en aquest cas, si és municipal, jo penso que és un abús cobrar 15 euros per l'actuació. Si una cosa privada, és privada. Si és municipal o mixta, és municipal o mixta. Però que es venga com a privada, que ens cobren 15 euros i que després pagui diners, no ho entenc, senyor Piquera, no ho entenc. I que l'espectacle és molt més, disculpe, senyor president, que l'espectacle és molt més car en tot el que es fa és col·laboració per això. Sí. Les coses privades s'arrisquen aquestes coses, no és una qüestió municipal. Sí, senyor López. Con su permiso, señor alcalde, es que yo lo que no entiendo es esa perplejidad, porque es un acto, es una cosa que se suele hacer mucho en el ayuntamiento, colaborar con empresas privadas o con asociaciones privadas o con colectivos culturales o con asociaciones deportivas, etcétera, etcétera. Por ejemplo, la Delegación de Turismo participa con el Festival de Cortos, que organiza una asociación cultural privada y aporta una cantidad, no sé si son 1.300 euros o algo así, pero es normal, vienen a lo público para intentar que se colabore con ellos para realizar un acto. No, ¿pero cobran no lo veo 15, yo ¿pero cobra 15 euros la entrada? Pues depende de lo que valga el espectáculo, porque si el espectáculo vale, no sé, por decir una barbaridad, 50.000 euros, pues a lo mejor no puede venir a Cullera si el ayuntamiento no pone 2.000. Y lo que se valora políticamente, si es interesante para este ayuntamiento, que venga ese espectáculo, ¿no? Esa es la decisión política. Muy bien. Vale, pues si no n'hi ha més, passem al següent. Mocions i propostes de resolució presentades pels grups municipals. No se n'ha presentat cap. Preguntes formulades directament en caràcter urgent en la sessió plenària. S'han presentat 10 preguntes per part del Partit Socialista, senyor Mayor. Sí, senyor president. Bé, la primera pregunta, tornant ja al tema econòmic, després d'haver passat pues, festes, incendis, etc., és saber si l'equip de govern pues, té pensat fer el pressupost per a aquest exercici, per a l'any 2014. Senyor Arlandis. Gràcies, senyor president. Ja li vaig comentar que els pressupostos i les noves normatives que eixen moltes vegades fan que ens ho tinguem que plantejar de nou. Ara estem treballant també en una altra disposició legal a la que ens podríem agarrar i que segurament pues, canviaria prou els números. No renunciem a pressupost nou, però de veres que el pressupost que tenim és un pressupost prorrogat, però estem treballant en ell, estem ajustant-nos al que toca i si pot fer-se, pues, es farà. Molt bé.
Sí, la segona pregunta fa referència a això que ha dit vostè ara, no? Això nou que van acollir-se, no? Suposa que serà la nova normativa que van a traure per al lo que és el pla de pagament a proveïdors, en lo qual pues, esperem que llisquen, perquè ho hem manifestat, pot ser que sigui l'única eixida que li queda a aquest equip de govern per a poder fer front a tots els compromisos de pagament que té este any, no? Evidentment, el pressupost que n'hi ha no es pot fer front a tot el que n'hi ha que pagar, i per tant pues, n'hi ha que prendre una sèrie de mesures, com les que planteja aquest decret, que no sabem si serà avui o serà demà la norma, en la qual pues, passarà de 10 a 20 anys el pla d'amortització del crèdit de 20 milions d'euros que demanarem, demanar 2 anys més de carència, crec que és, bueno, i en definitiva suposa que això anirà acompanyat d'alguna sèrie d'ajustos que vostès tindran que fer, i suposa que els obligaran a que aproven un nou pressupost per a això ficar-ho en els números. Per tant, pues, saber com es troba aquesta negociació del pla de pagament a proveïdors. Sí, ja ho han dit. Pràcticament com a la normativa ja eixirà en totes les formes en les quals tenim que presentar-ho i demanar-ho, el que sí que tinc que dir és que no és un pla que així per l'Ajuntament de Cullera soles, és un pla que així per tots els ajuntaments d'Espanya. Vol dir això de que pareixer que cada volta que parlem és que siga un pel de Cullera soles. No, és un pla que així per tots els ajuntaments d'Espanya, pues que la situació de crisi en la que estem vivint pues és un, diguem, un valor d'oxigen que els ajuntaments pues anem a agarrar-nos a ells i que està molt ben entès per el Ministeri d'Hisenda i administracions públiques, i que això pues, a tots els alcaldes pues, està venint-los ara molt bé per poder tindre, conforme bé dia antes, un oxígeno per poder tirar tots avant, esperant pues, que ja el tema de la crisi pues, vagi superant-se poquet a poquet i que la normalitat econòmica dels ajuntaments i de tot el món pues, vagi millor. Sí, senyor Juan, això ha eixit per tots els ajuntaments d'Espanya que estan mal o fatal i per tots els alcaldes que han mal gestionat els seus ajuntaments. Perquè hi ha altres ajuntaments que s'han acollit a este pla, s'acolliren fa 2 anys i ja l'han liquidat. Ja estan fora del pla, ja han pagat les factures, ja estan a altra volta tenint superàvits. Això s'ha fet perquè estan mal o fatal. Són uns quants, però no són tots. Senyor Sant Juan, n'hi ha que fer bé les coses. El seu amic rus, president de la Diputació, no està fent això. Ell està donant treball a gent i està fent coses. Per tant, no són tots. Estan... Això fa perquè no han fet els deures, perquè s'han portat mal i perquè no han fet bé les coses. Hi ha que dir-ho tot, senyor Sant Juan, perquè és que pareix que sí, se fa xapar tot el món. No, se fa pel que no ha fet bé les coses, pel que ha gestionat mal els seus recursos, pel que s'ha acollit els plans i pel que ara, a època d'ara, no pot fer front a lo que s'ha compromès. Entonces, pues el govern, que és el papà, pues vela per els que és fills que no s'han portat bé, i diu, vaig ajudar-te. Ja és la tercera o quarta ajuda que té vostè, senyor Sant Juan. Vostè i tots els alcaldes que han fet mal les coses. En això, voldrà dir, en això voldrà dir també els alcaldes del Partit Socialista, i no tenim un molt més lluny. De tots els colors. Eh? Perquè si agarrem a Gandia, pues ja sap vostè com està l'assumpte. I era alcalde del Partit Socialista i, a més, diputat provincial i, a més, portaveu del Partit Socialista, i ja veu com està Gandia. No seré jo. Pues mira, per desgràcia, i com ens hi hem parlat tantes i tantes voltes, els pobles turístics estem més agravats en aquest problema, i com estem més agravats, pues els pobles turístics pues pràcticament estem agarrant-nos tots a això, a part de poblacions que s'imagina que no són ni turístiques ni res, i que, bueno, pues, que tenen una situació econòmica molt, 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 molt fotuda. Però bueno, jo crec que les coses des del Ministeri d'Hisenda i administracions públiques estan intentant fer les coses perquè tots els que puguen agarrar-se vagin agarrant-se, i entre ells n'hi ha de tots els colors polítics, de tots. Passem a la següent, sí, per favor. La pregunta número 4. Bueno, després de veure el tema de l'incendi de la muntanya, evidentment, quan hi ha un incendi, els dies posteriors, la muntanya, els pins encara tenen, estan en vigor, no? Estan verds i tal, però bueno, avui ja mires la muntanya, en algunes zones i els pins ja estan tots enfosquits, estan tots negres, alguns d'ells pues, segurament estaran morts, i per tant pues, això se tindrà que avaluar, se tindrà que mirar-se i veure de quina manera pues, se repobla la muntanya. No sé si tenim des del Departament de Medi Ambient s'ha fet algun tipus d'estudi per intentar repoblar, o si hi ha que llevar algun pi, perquè clar, si hi ha algun pi que està mort i ara quan vinguen després de l'estiu les pluges, pues, pot hi haver algun risc de que se puga caure alguna cosa o de que puga hi haver algun desprendiment. Per tant, pues, si s'ha fet algun estudi mediambiental i si se pensa pues, repoblar, pues, n'hi ha més de 60 pins cremats, el repoblar aquests pins de la muntanya. Sí, bueno, ja en l'informe que va fer la tècnica de mig ambient de l'Ajuntament de Cullera ja va dir, bueno, que no eren 60, eren molt menys, però a part d'això sí que n'hi haven uns que la part de baix o alguna part del pi estava un poc més fotuda,
que esperem per demà. Per demà marca plogudes. Si plou, possiblement en poquet de temps veiem altra volta que es torna tot verd. Ojalà fora aixina, no? I després, en base a aquest informe, pues ja elaboraran un xicotet informe de lo que puguem fer. Molt bé. Oi. Ja l'has trencat. No passa res, en este mateix, que jo tinc prou veu i de sense... Molt bé. I sense micro també. Pues sí, a veure, la pregunta número 5 la faré jo i és en referència al ple del mes d'abril de l'any passat. Ple del mes d'abril de l'any passat. Jo vaig formular a si mateixa també una pregunta en referència a un forat que havia aparegut en el mur que dona a l'illa dels pensaments, que puja, la carretera que puja... No sé sí, que puja la carretera que puja. Sí, exacte, la carretera que puja en el mur que dona la platja, hi havia un forat. Sí. Ahir es va protegir en valles i de més, però el forat continua igual. Fa un any i pico d'això. No sé si ja saben què és el que tenen que fer, digueren que ho preguntarien a Costes, ja tenen resposta de Costes, van a fer algo o van a continuar-se en les valles ahir un any més? Sí, senyor Gil. Sí, senyor president. Efectivament, és... Efectivament sí que es va parlar en Costes perquè suponia un perill pels veïns que pugen allí, perquè al fi i al cap anaren els tècnics i ens digueren que estava tancat allò perquè no aixafarà ningú per el mateix perill que portava, que estava buidant-se per la part de baix. Vingueren els tècnics de Costes, passaren l'informe a Costes de Madrid, ho enviaren a Madrid i de Madrid ho han passat a Costes, però avui és el dia que així Moratos encara ho han recibit i Moratos la setmana passada estàvem en Costes reclamant els dos forats que n'hi han perquè han dit ja que és un perill i llavors des de que passa a la paret, a la muntanya, pues que mos ho arreglen i mos han dit que de moment estàvem mirant i acoplant el pressupost, és a dir, que estem esperant a la setmana que ve tornem a anar a Costes altra vegada, ja, si a cas ja li comentaré alguna cosa. Pues simplement això que nosaltres també estem preocupats perquè és un perill. És que els veïns tenen molta preocupació, que puja un cotxe i puga caure o algun veí. O... Van tots arrimats a la muntanya, però que, ja, que però és, un perill, si és un perill. Vale. Si de cas. Molt bé. A veure, la pregunta número 6 va en referència a que en el mes de setembre vaig demanar un informe a l'Ajuntament de Serveis Exteriors en referència al mes de setembre de l'any passat també. Vaig demanar un informe a Serveis Exteriors en referència al cost de les llums que il·luminen el lletrero de Cullera. En referència al seu cost després de que Philips abandonara pues, la seva col·laboració que tenia. Me se digué que no es podia fer l'informe perquè n'hi havia una xocoteta avería que tenia que reparar, que no sabien a qui corresponia i de més. Simplement això, saber quant em pensen donar l'informe després de tants mesos, saber el cost real, que és el que demana l'informe, que puja la llum després de les diferents pujades que ha aplicat el govern, saber qui té que pagar, que és algo important, qui té que pagar la reparació d'aquest error, si ja se sap que és una empresa anterior o si és del seguro o si és no sé qui és el responsable d'això, pues tot això m'agradaria que m'ho contestaren quan antes. Pues els Servicis Exteriors que es passa un informe de les dues qüestions, el cost i la resolució d'arreglar-ho, l'avería aquella. Però sabem a dates d'ara si qui és el responsable de l'avería i si ho té que pagar algú? Ja està dient-li que li passaran un informe. És que això és el mateix que me digueren fa... Doncs pues ara, farà esta setmana, el tindrà. Vale? Molt bé. Perfecte, gràcies. No, és que ja anem passant. La pregunta número 8 ve en referència a que el pleno passat tinguérem una diferència de dades entre l'equip de govern i nosaltres en referència a la piscina. Vaig anar jo a urbanisme, com la senyora Cosejal avui m'ha dit que em ficarà una caïra allí, però bueno, li a preguntar que si, a veure, la diferència de dates, vas parlar amb el tècnic i el tècnic em digué que eren les dates que li tenien, que tenia ell en possessió, que tenien una reunió en l'empresa i en la Generalitat, s'han aplaçat per dos vegades i pareix ser que anaren ahir. Saber com ha quedat aquesta reunió i si ja sabem realment el cost real de la infraestructura, què és el que ens costa pagar i saber com va gestionar-se... Bueno, això després. Bueno, però jo li ho dic. Com vaig estar jo present, tant la consellera d'Urbanisme com jo, estiguem en València, en la conselleria, pues pràcticament, diguem,
un tema que havia entre una situació que us pensava en una cosa i l'altra, ahir es queda ja tot clar i que, per tant, ara ja els tècnics ja podran fer la valoració. Perquè ja està tot clar. Sí, però el cost real... Ara, ja els... ara ho sabrem. Val, perfecte. I una altra cosa, però la pregunta també número... li tinc que dir que va acabar-se, que va acabar-se. Com? Referència a això, senyor Sant Juan. La pregunta número 9. Com es troben els terminis per a la seva finalització? Va acabar-se. Va acabar-se, va acabar-se. Feta fora que no s'acabarà, senyor Sant Juan. Sí, home, sí, que s'acaba, que s'acaba. La inaugurarem, no fer culpa, la inaugurarem. No. I ara, després d'aquesta inauguració, sí, com va fer-se la gestió de la infraestructura? Ja que, encara que la inaugureu, n'hi ha que saber també com va gestionar-se. Volem fer una adjudicació del servici. Una adjudicació a una empresa privada? Sí. Ja, ja, però que... El que, presentat... que pràcticament estan fent quasi totes les piscines cobertes. Molt bé. Molt bé. Molt bé, s'han presentat també 11 preguntes per part de Compromís. Senyor Pere Manuel. Sí, senyor president, la primera pregunta anava referent al pressupost, ja ha contestat la portaveu del Partit Popular, però sí que m'ha de fer l'observació que no em pareix correcte el que ha dit, que si es pot fer es farà. Tinc que recordar-li que el senyor interventor va dir en el seu informe de la modificació de crèdits que si no s'aprovava un pressupost era impossible assumir les despeses causades per vostès, evidentment. Dit el pla de sanejament, com era pagar interessos bancaris, etc, etc. Per tant, que diga vostè, si es podrà fer, es farà, i que el pressupost és el que és. Li recordo també que des del mes de setembre-octubre, que venim preguntant tant PSOE com nosaltres, el pressupost, i que ara més de, alguna vegada crec que va dir al mes que ve, ho està allà en la punta de la taula, i que al mes de maig diga que millor no es fa, li torno a preguntar que quan pensen presentar el pressupost 2014. Senyor Arlandes. Sí, gràcies, senyor alcalde. A veure, crec que portem així ja molts anys tots, sobretot vostè, i que sap que n'hi ha hagut any que s'ha fet pressupost, n'hi ha hagut any que s'ha prorrogat, n'hi ha hagut any que s'ha prorrogat dos anys, n'hi ha hagut que s'ha prorrogat tres, sobretot quan ha sigut any electoral. I tots sabem que el pressupost és una ferramenta molt flexible que permeteix, en un moment determinat, fer modificacions de crèdit i adequar partides on no n'hi ha, on sobra, on falta, i que l'ideal i que tot el món volem és fer un pressupost nou. Quan a primera hora, degut a la situació que ha vingut després de la crisi, aquests anys després del govern del senyor Zapatero, en el que tots els ajuntaments han hagut d'acoplar-nos molt i que han eixit molts tipus d'ajudes, doncs la veritat és que és el que toca. En part és el que toca, és aixina, és que són partits polítics. I, bueno, entonces el que passa és que moltes vegades han anat així normes, però fins al moment, nosaltres fem un pressupost l'any passat, fins al moment no ha fet falta fer un pressupost nou per adequar-nos a ninguna de les mesures que s'han tret fins ara. En aquest moment n'hi ha un altre decret que va a, o potser, obligar-nos a fer un pressupost nou o simplement a fer una modificació. Nosaltres, la nostra intenció, jo no vull dir si es pot, es farà, si no es farà. Totes les modificacions que es fan estan contemplades en el pressupost que està vigent. Van fer les modificacions i sempre tens... Jo em refereixo a que mai falta un document en el que treballar. El document sempre està ahí, que s'hagi aprovat en el mes de gener o que no. Que l'ideal és que volguem fer-lo? Doncs per suposar que sí. Que anem a intentar-ho? Per suposar que sí. Que anem a intentar-ho, però de tota manera tenim sempre que... En un any s'han fet tres o quatre normes que han incidit directament en el pressupost. Si ara, quan tisca el decret, en el que ja mos se marca que tenim una espècie d'esborrany i en el que portem treballant contínuament, perquè és algo que ni el senyor interventor ni jo mos han deixat mai de la mà, sempre hem estat mirant a veure de com podem acoplar les coses, si ara ens obliguen a que es faci un pressupost nou, doncs no es preocupi, el farem i ja està, i no passa res. Molt bé, passem al següent. Sí, senyor president, sí que passa, sí. Vostès s'han aportat la palma, cinc... Alguns, un, dos anys, tres anys, però vostès s'han aportat la palma. Esperem que ara, en els resultats electorals, el Partit Popular agilitzi les ajudes i les subvencions als pobles per a recuperar alguna cosa de dignitat. Però bé. Bé, la número dos, senyor president, vaig a fer-la ara, volia haver-la fet l'altre dia en el plenari, però com, per motius laborals no la vaig fer, que li vaig preguntar a vostè en la comissió informativa, que era en quina situació es trobava el polígon de la 37-3, on està ubicada l'escoleta Sant Bori. Sí, que nosaltres hem tingut, ja tant la consellera de la comissió, hem tingut una reunió en els, diguem, en els urbanitzadors, que és l'agrupació d'interès urbanístic, que són els mateixos propietaris, ja crec que ha entrat en l'Ajuntament la petició, diguem, d'assumir ja, diguem, la urbanització de forma provisional, fins que facin els informes, estan en municipal, bé, si n'hi ha alguna... dèficit, diguem, en el que és el projecte, i en base a això ja els tècnics municipals van a treballar ja per veure si està tot correcte per nosaltres, diguem, replegar-les la urbanització. Sí, senyor president. I la número 4, que té que veure també... Perdó, la número 3, que té que veure també el mateix. En aquest cas, si hi ha
s'ha fet la reunió en els agents urbanitzadors i demés, en quina situació es troba l'escola de Sant Bori? El que estava previst de la conselleria que va denegar sí. l'ús terciari educatiu? Sí, vale. Entonces, això, nosaltres ja des de l'Ajuntament el que sí que hem fet és el següent. Una cosa és la urbanització i una altra cosa és que hi hagués una sentència que diu que la competència de l'aprovació d'aquesta modificació puntual que es va fer respecte al sistema educatiu de la zona, pues nosaltres el que hem fet és que anem ara a aprovar en el mes de juny, aprovarem en el mes de juny, aprovarem així nosaltres la provisional, la modificació provisional, i li passarem a l'òrgano competent, que és la conselleria, perquè aprove la modificació. Mentrestant s'ha recorrit perquè està dins la legalitat. Bé, la número 4 té que veure en l'oferta que va a presentar-se, o que ja està penjada en la pàgina web, referent a la Diputebeca, i hem comprovat que any rere any la distribució de persones que es fa respecte a informadors mediambientals ha anat amainant, i este any no apareix cap apartat destinat a informador mediambiental. Tinc que recordar que aquesta figura el que fem principalment era fer, diguem, el diagnòstic de les nostres platges, que n'hi ha que recordar que és el primer recurs turístic de Cullera. I sí que m'agradaria saber per què en l'oferta no s'ha ficat cap persona destinada a aquest menester. És a dir, si són les persones que van avaluar la qualitat, les aportacions, les queixes de la gent, per què no s'ha ficat cap persona o cap proposta per a ficar ahí? No sé, això si a cas ja ho veuríem allí, però a part d'això és que al final l'enquesta es farà igual, o sigui aquestes persones o siguin les altres es farà igual. Si en un moment determinat el que s'ha fet és en aquestes vesques ficar-se servicis que potser són també prioritaris en aquests moments, on vostè sap que les normatives no es poden contratar gent i tot això, i per servicis municipals se necessiten diguem, moltíssima gent, pues, de cara a l'estiu, pues, nada, però que l'enquesta es farà igual d'una manera o d'altra o a altres persones. En aquest aspecte, senyor president, és més fàcil dir informador mediambiental, 4 places, tècnics en mediambient, en turisme, tal, tal, tal. És més fàcil ficar això que no després una persona que està destinada al parc mòbil o a les oficines dir-li, ara és que anem a fer una enquesta no, és que potser aquestes xiques no, o aquestes persones no, potser són altres. No té res que veure. El número 5 també té que veure en les platges i en el turisme. L'any passat ja n'hi hagués prou deficiències a l'hora de la neteja, per sempre queixant els usuaris com des de la posició. I en el mes de maig que estem, sí que m'agradaria preguntar-li o preguntar-los a vostès que com tenen previst enguany fer el servei de neteja de les platges. Si a totes les deficiències de l'any passat tenen previsió de que es milloren. Així sempre el consell de platges sempre intenta que es millores tots els anys, sinó que per tant ficarem tots els mitjos adequats, tant els que estan ja en platges com els que estan en servicis municipals, tots a col·laborar perquè les platges en aquests mesos de d'estiu estiguin el millor ateses possibles. Sí, a mi m'agrada que m'haurà contestat. Pues tindrem subvenció del CERVEF o subvenció de la Diputació, tantes places garantides, però clar, deixar-ho en l'aire... No, suposa, no suposa un poc d'inquietud, senyor alcalde. Del CERVEF també ne venen subvencions que vostè sap que estan en el tema de neteges de dunes i cuidar de les dunes i tot aquest tema. Sí, però jo pregunte i el que he de contestar és no diga ja netejarem, això m'imagina que es neteja. No, es neteja tots els anys. Vostè sap que al final tots els anys es neteja. Sí, estarem atents. No molt bé. Bé, la número 6 i número 7 tenen que veure en la policia local. El passat diumenge estava entre altres llocs així en el col·legi electoral d'ací de la Casa Consistorial i em vaig tindre interès de veure la queixa que apareix últimament de sindicats de la policia, en les quals les condicions de salubritat, d'higiene, per a canviar-se i conviure així tots els dies, dia a dia, tant homes com dones de la policia local, obres realment dient, eren com dient les queixes o en aquest cas les denúncies que fan els sindicats. I evidentment jo pensé que s'han quedat curts, és a dir, jo, si vostè creu que això és les condicions adequades perquè els companys que treballen a l'Ajuntament puguen tindre un mínim de condicions, no sé, i és la pregunta que li faig a vostè, senyor alcalde, si vostè pensa que el lloc que tenen actualment és el més adequat perquè la policia puga canviar-se, estar còmoda, per a fer el seu servei. No és el més adequat, ni deixa de ser el menys, és el que és, ja està tota la vida, i ara el que sí que estem mirant, junt, que estiguem amb el jefe de la policia, estàvem el consellal de la policia,
el senyor Gil i vaig estar jo, doncs estigueren mirant així al costat en el que és la fonda per adequar tota la planta baixa i la primera planta momentàniament, fins que el dia de demà es tingui que fer o bé un puesto en condicions, en aparcament i tot el que corresponga per a la policia, i quan es tingui que fer doncs el projecte que n'hi ha de fer les oficines noves en el que és la fonda. Per tant, estigueren ja mirant-ho a veure, ara el tècnic municipal faran una valoració i miraran l'edifici per veure de quina manera es pot solucionar aquest problema i en aquest sentit estem. Bé, senyor president, la número 7 ja l'ha contestat, perquè quan la tenia davant, que pensen fer en la fonda, ja s'ha avançat a la pregunta que anava a fer. Sí, la pregunta no, és que està greu, està greu la setmana passada. No, ja, però clar, tot tenia una relació, perquè clar, tenim l'espai al costat. Claro, és que deu de fer la setmana passada ja està greu. Que nosaltres també estem preocupats en el tema. Bé, la número 8 té que veure en el robatori del castell, dir-li al senyor regidor de Patrimoni que no vaig poder estar en la reunió, era una pregunta que pensava fer també en el plenari, i el que sí que tinc curiositat, que no he pogut averiguar, era realment, la pregunta és així, de simple, de fàcil. Les càmeres que estan allà de seguretat, a on estan connectades? A la policia local, a turisme? És la pregunta que vull fer-li, no sé, és una curiositat que tinc. Senyor López. Sí, senyor presidente, yo creo que esas cámaras no funcionaban. Lo que sí había era un sistema de alarma dentro del castillo, con detectores de presencia, de tal manera que cuando se cerraba el castillo se ponía la alarma y cualquier movimiento dentro de la sala la alarma funcionaba y sonaba. Creo que sonaba también en la policía. ¿Qué hicieron esta gente? Que sabe que eran muy profesionales. Aprovecharon el día de apertura, o sea, en el periodo de apertura, y no sabemos cómo taparon los detectores de presencia con cinta aislante del mismo color que el detector, blanca. Con lo cual nadie se dio cuenta de que estaba tapado. ¿Qué ocurrió? Cuando se puso la alarma, al estar tapado el visor, la alarma no sonó. Y eso fue lo que pasó. Sí le puedo anunciar que hemos, como nos parecía grave desde Patrimonio lo sucedido, y para evitar que se volviera a ocurrir, hemos puesto una red de cámaras por todo el castillo, desde la Torre Mayor hasta el museo, la sala del museo, etcétera, todas las salas del castillo. Hay una red de cámaras instaladas ahora que graban 24 horas al día, los 365 días del año, que se pueden ver incluso por teléfono móvil, desde, por ejemplo, el arqueólogo municipal en su móvil y en la zona que esté, lo puede ver qué está ocurriendo en el castillo en cualquier momento del día, y ya están instaladas y el 80% funcionando, o sea que en plazo corto estarán funcionando al 100%. Creemos que es el mejor sistema que puede ponerse para evitar lo que ha ocurrido. Molt bé, passem a la següent. Sí, senyor president, el número 9 també té que veure en el mateix tema. Alguns pensem que no és el millor lloc per a tindre un museu en condicions i deixar valua, que és el patrimoni de tots els cullerencs, i simplement era que després d'aquest fet, si teníem pensat canviar la ubicació del museu. No, bueno, en principio. Sí, bueno, son opiniones. Sí. Usted piensa que no. Yo creo que, y los datos lo demuestran. Disculpe, señor López, nosotros ni opinaremos al respecto. No, yo le doy mi opinión como regidor de Patrimonio y Museos, que soy, le doy mi opinión. Y además se la doy a toda la ciudadanía. Y creo que el argumento es claro. El año pasado pasaron más de 30.000 personas por el Castillo de Cullera que tuvieron la ocasión de contemplar ese museo de patrimonio de nuestra ciudad. Donde estaba anteriormente, creo que era la Casa de la Cultura, escasamente 2.000-3.000 personas al año podían pasar. Creo que esos datos son significativos para poder colocar el museo allí. Molt bé. Passem a la següent, per favor. Sí, senyor president. La número 10 també té que veure en la qüestió del patrimoni del museu. Evidentment, els 30.000, jo estic segur que 29.999 pugen al castell. No pujaven per al museu, però una vegada alt, evidentment, se veu el castell. Sí, però l'he fet el comentari i va en referència a la pregunta, que en aquest cas, crec recordar que l'oposició no opinarem al respecte, per tant, no podem donar la nostra opinió. Jo seguís pensant que no és el millor lloc per a ficar el museu. Jo crec que n'hi ha que ficar en altres llocs del poble per a dinamitzar més l'oferta cultural. I en aquest cas entrem en la pregunta número 9, que és la Casa de l'Ensenyança. Què està pensat o projectat per a la Casa de l'Ensenyança? Està ahí parat, està tancat? Sí, està acabat. Què tenen previst?
Ferai. Sí, sí. En principi, jo crec que ja ho han dit diverses voltes. En principi, allí està acabat la consolidar, tota la casa, tota l'estructura està consolidada en una gran primera fase que fèrem. En la segona fase es pensa ja acabar, però la idea era ficar allí com a casa d'ensenyança. La primera escola, i segons els datos que tenim, va ser de les primera, o la primera escola en tota Espanya que va fer un edifici en aquestes condicions. Jo crec que en aquest moment no té capacitat per fer una escola, però sí per ficar la biblioteca municipal. Per tant, la casa de l'ensenyança, la idea és ficar la biblioteca municipal, en totes les condicions de modernitat i tot, a la part interior, respectant com s'ha respectat tota la fatxada i el que són coses de, diguem, d'interès històric. Passem a la següent. Sí, la número 11 i última, referent al tema de l'incendi de la muntanya, de la baixada, ha aparegut en premsa que diversos administracions i organismes han dit que anaven a fer diverses actuacions, des de demanar informes, imputar i demés, i simplement era preguntar si ha arribat alguna notificació a l'Ajuntament per a fer algun tipus d'actuació, sí, per part de la conselleria, que va dir que demanaria investigació i per part de la fiscalia. A mi no m'ha notificat res. Molt bé. Molt bé, molt bé. No, no és qüestió de la denúncia, la pròpia conselleria va dir que actuaria d'ofici per investigar, no era ninguna denúncia. N'hi ha un prec, senyor alcalde. Ah, n'hi ha un prec? Està escrit. Sí, el prec és... Ah, però no fica res. No, no, és un prec verbal. Ah, vale. El prec és que estos dies, al pujar a l'institut, m'he donat compte que el solaret aquest que n'hi ha entre la malla de la muntanya i la paret no té candau ni res a la porta i es coneix que està de part en part obert. I si ha de per si ja voten, perquè si hi voten, segur que voten molta gent, no té ni un mínim candau per a tancar la... Això és municipal. Quina no? És, la de darrere? Sí, la que està... La que, enfronta, la que està darrere, que fem allà. La mateixa curva, no? Sí. Sí, doncs, pues, Juan, pega una mirada. Per un prec que... Vale, vale, vale. En l'institut, quan pegues la volta per darrere, sí. La porta de ferro, que no té candau ni res, està tot. Allò ho farem per evitar els riscos geològics que poguen anticipar. Sí, això és municipal, no, senyor alcalde? Allò sí, allò és municipal. És per ficar-li la mesura adequada. Sí. Molt bé, si hi ha alguna pregunta, queda finalitzat el pleno.